Ràdio Godella, 98.0 FM i radiogodella.com. A Ràdio Godella, La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per l'esperar, amigues i amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Xino Xano, ja duem quatre programes, la veritat és que estem molt contents per com ha anat tot això, no, Miquel? Vull dir, estem avançant a poc en el nostre projecte. Sí, poquet a poquet anem avançant, ja tenim vora 200 amics en Facebook, que és una fita important per a ser uns nouvinguts en este món de la ràdio. I res, ja com ja sabreu, és que ens aneu sentint habitualment, tenim un convidat i sempre li donem pas a que s'autopresente per dir-ho de forma i sinó que no ho allarguem més i li donem pas al nostre convidat. Bon dia per la vesprada. Primer que res, gràcies per haver-me convidat al programa. Soc Ricard Sant Andreu, soc pilotari professional. Vaig néixer el 10 del 7 del 88 en Castelló de la Ribera, una localitat de la Ribera Alta. I a banda de jugador, soc també llicenciat en Educació Física. Actualment estic cursant un màster d'investigació a la Universitat de València i estic coordinant un projecte de comunicació que es diu un diari digital que es diu pilotaveu.com. Molt bé, Ricard, moltes gràcies per haver respost a la nostra cridada. I la primera pregunta és una cosa que em sobta un poc, és que has dit que eres pilotari professional, però jo tenia entès que normalment els pilotaris professionals eren només els de escala i corda, que és qui té circuit professional. Podries explicar-nos un poquet més aquesta cosa per a la gent? Sí, això és un poc que s'ha quedat estandarditzat, s'ha quedat un poc com que el professional és més el d'escala i corda. Això ha sigut perquè els mitjans de comunicació i el món empresarial ha tirat més els últims anys per l'escala i corda i no pas pel raspall. Per certa manera que ha quedat un poc relegada i sobretot la zona de la capital, la zona més de l'Horta, ha quedat un poc més desconegut el raspall que no l'escala i corda, que és la modalitat és més practicada que el raspall també. Molt bé. Abans d'entrar en matèria, una xicoteta pregunta lingüística. Deuríem dir pilotari o pilotaire? Estan les dues acceptades per l'acadèmia. Més lingüísticament, sí. Jo no sóc un expert, però si ens assessoren lingüísticament dirien que correctament és pilotaire. I pilotari ha quedat més com un castellanisme valencianitzat i arrelat. Castellanisme que probablement vinga del basc, no? També, ve de la paraula pilotari, que així, pues, valencianitzant-la, pues, pilotari. Molt bé. Molt bé, i com has dit, eres jugador professional de raspall i per a la gent que no siga molt entesa en el món de la pilota valenciana, pues, podries fer-nos en un primer moment una explicació de quines modalitats n'hi ha i quines són les més practicades? Sí, a veure, hi ha diverses modalitats. Les més importants, com he dit, són l'esclar i córrer el raspall, perquè existeixen jugadors professionals, que són les dues que més tenen, que més repercussió tenen. Però al mateix temps existeixen altres que són igualment importants i inclús més històriques. La pilota naix a partir de... Si fem una referència històrica, la pilota naix al mateix temps que la llengua, naix a partir de la conquesta de Jaume I, perquè ve de la zona de Provença, de la zona de França, que ja es practicava una modalitat similar al tennis, que es deia jeu de paume. Eixa modalitat, al conquistar el regne de València, va arrelar a les terres valencianes convertint-se en les diferents modalitats que avui ja existeixen. I segons zones, va arrelar més una modalitat o una altra. A la zona, per exemple, si comencem pel nord de Castelló, la modalitat que més es practicava fou el frontón frares, que encara existeixen molts i molts estan desconeguts en cases de moltes poblacions, sobretot de la Plana, del Maestrat, existeixen instal·lacions de frontons en frares. Després, baixar més cap a baix, la zona de l'Horta, existeix tant l'escala i corda com també la modalitat de galotxo, que seria l'escala i corda
practicada en el carrer, val? Seria un pilota en una corda al mig del carrer, val? Després, més cap a la zona de la Ribera, la Costera, la Marina, la Vall del Vall, de la Safor, és la modalitat més arrelada, és la modalitat de raspall. I si baixem més, després del mateix temps, també se practica la modalitat de frontó a mà, el que és el frontó valencià, que té unes peculiaritats diferents a frontó basc, que després podria explicar. I després hi ha la zona d'Alacant, està més arrelada a les modalitats a ratlles, el que són, diuen que són les mares, la mare de les altres modalitats, perquè és la primera que naix en el carrer, i està tant les llargues com la perxa com la palma. Després hi ha altres dues modalitats que pràcticament estan desaparegudes, encara que continuen practicant-se, que són tant les galotxetes de Monover, que també la zona d'Alacant, i la pilota grossa, que es juga... Són tant de les galotxetes de Monover com la pilota grossa, es juga en un trinquet més xicotet. I aquesta modalitat diuen que és la mare de l'escala i corda. Molt bé, i com bé has dit, hi ha diferències entre la pilota basca i la valenciana. Segons tinc entès jo, la majoria de modalitats valencianes són de joc directe, no? No se juguen en paret, se juguen un jugador, diguem, davant de l'altre, i la majoria de modalitats basques són d'estil de frontó. Podries també explicar un poquet la diferència també entre el cesta i així sempre juguem en la mà i totes aquestes coses? Sí, allí ha passat una cosa similar. Al igual que així es ha potenciat més de cara als mitjans de comunicació i de cara a donar-li més promoció, tant l'escala i corda com el raspall, allí s'han de cantar més per les modalitats de frontó. Però també inicialment també existeixen altres modalitats de joc directe. També, per exemple, hi ha una modalitat que es diu el bote lucea, que és igual que les llargues, que encara es conserva per la zona de Navarra. Però després també... I a més, se va popularitzar molt, sobretot a principis del segle XX, la modalitat de cesta punta, el de remonte, que és la que gasten aquell instrument llarg. I després existeixen altres modalitats, també existeixen diverses instal·lacions, com per exemple existeix també el trinquet francès, en el qual pot jugar tant a pala com a mà, com un altre instrument que es diu el xare, que també és una altra modalitat. Però la que més s'ha popularitzat, la que més s'ha expandit, sobretot de cara al món empresarial, ha sigut la pilota a mà, el frontó basc. I com alguna vegada haurem sentit o haurem vist una ressenya en televisió o en l'Extinta Canal 9 o en algun diari, n'hi ha mundials de pilota i la selecció valenciana crec que és la més guardonada o la que més títols té. I ahir se juga, si no tinc entès mal, a un xoc que és xoc internacional, no? I quina seria la modalitat valenciana més propera al xoc internacional o si inclús este xoc naix d'alguna modalitat valenciana? O... Sí, fa uns anys, els inicis de la Federació de Pilota Valenciana, que farà ara 30 anys, que se va desvincular un poc de la Federació Espanyola de Pilota, se va intentar investigar en altres països les diferents variants que tenen de pilota mà, perquè no sols es juga a pilota mà en València, així el país, sinó que també hi ha altres països tant d'Europa com d'Amèrica que practiquen la pilota. Que de fet una cosa curiosa és que normalment no se juga, vull dir, el joc de pilota no està comprès en tot un estat, normalment són entitats menors, són regions on se juga, no? Per exemple, als Països Baixos crec que se juga en Frísia, pot ser, no? I no sé si és dins de Bèlgica és més en Valònia o més en Flandes, crec que és més en Valònia, que també és una altra cosa curiosa. No, el joc de pilota no és una cosa que se juga en tot un estat. Sí, ha quedat relegada en zones i, de certa manera, encara que es juga en moltes parts del món, és un esport minoritari en cada una d'aquestes parts. Per això és important unir, saber realment el que hi ha i... El que pretén aquestes competicions internacionals és fer visual, a lo millor una pròpia modalitat de cada país, és a dir, cada competició que fan juguen una modalitat pròpia, però també tenen unes modalitats comunes que és la que han fet, per exemple, de joc internacional. Solen ser el joc internacional i les llargues les que juguen modalitats comunes en tots els europeus i mundials. Però també caldria fer...
un estudi real, caldria fer un estudi real de, del món internacional per intentar unificar al màxim aquelles modalitats, perquè, per exemple, el pilota basca també fan els seus mundials de pilota basca, independentment dels mundials de pilota mà. I parlant de totes aquestes modalitats, són noves, no? Vull dir, el joc internacional tindrà 30 anys de vida, pot ser? Ara mateix me pilles que no sóc un expert en qui això, però 30, sí, 50, no tindrà molts anys de vida. Les modalitats tradicionals de pilota valenciana tenen molts més anys de vida, evidentment. I parlant de modalitats tradicionals i no tradicionals, probablement la modalitat més nova de la pilota siga el mádel. Pots explicar-nos un poc la història de tot això? I per, de fet, també podries explicar per què te fem a tu la pregunta? Sí, a veure, el mádel, que ja vaig veure que vau parlar en l'anterior programa, en Toni de l'Hostal, que ja va eixir, simplement naix per una necessitat de falta d'instal·lacions, per una reivindicació. La pilota valenciana va arribar a ser, a finals del segle XIX, a principis del XX, va ser l'esport número 1 practicat pels valencians. Tots els valencians coneixien la pilota i tots practicaven menys o menys la pilota valenciana i la coneixien. A partir d'ahí va encetar una decadència en el qual a poc a poc va quedar relegada a segon lloc, va ser oblidada per les classes dominants, va ser després tornada a oblidar per les institucions, que són les que tenien que haver promocionat, i a poc a poc aquestes instal·lacions van anar desapareguent. Si en Burjassot hi havia trinquet, en Godella crec que també, i crec que ja no existís res. És un exemple. En València hi ha historiadors que diuen que tenien catalogats 32 trinquets. 32 trinquets en diferents èpoques. I ara estem així pràcticament que suplicant que Pelayo sobrevisca. Sembla que això ja està clar, que ja s'ha signat, però el que ens ha costat, n'hi ha una instal·lació simplement i continua sent privada. És a dir, València Ciutat no té cap instal·lació pública per a la pràctica de pilota valenciana. És la situació que tenim. Doncs això, aquesta situació és la mateixa que teníem, per exemple, en la nostra població. En Castelló de la Ribera, que el trinquet és privat, els frontons estan mal construïts, doncs l'única instal·lació que es quedava per practicar, per poder pilotejar, era una simple pista de pàdel, que és un esport que s'està donant-li molta difusió, molta repercussió, i hi ha pistes de pàdel per tot arreu. I la pista de pàdel és molt similar a un esport que he dit que pràcticament és desconegut, a una modalitat, perdó, que he dit que pràcticament és desconegut i és una de les mares, que són les galotxotes de monover o la pilota grossa. Aquestes modalitats és un trinquet reduït en una corda al mig, molt similar a la pista de pàdel. Clar, galotxetes, els més conservadors diuen sí, però que tingueu que jugar a galotxetes, però galotxetes i trinquet de pilota grossa no hi ha en cap lloc. Mentre que pistes de pàdel hi ha en tots els llocs. Aleshores, el que hem fet és aprofitar ocupar aquestes pistes per reconvertir, per poder jugar a pilota i patentar un reglament, patentar unes pilotes, que la veritat és que les pilotes ha sigut el cert número 1, perquè en les pilotes bones pues, disfrutes, no fa falta enrotllar-te les mans, fa falta preparar-te, i és un esport pues, que està, sense promocionar-lo molt, sense difondre'l molt, de moment està agradant i el boca a boca és el que està fent que l'esport vagi avant. Abans has comentat també dels trinquets mal construïts. Una cosa que m'he fixat jo, no sé si serà certa o no, és només una percepció, és un fet que pràcticament qualsevol localitat valenciana hi ha un frontó, quan la tradició valenciana de frontó és menor a la del joc directe, i a mi em dona la impressió que els trinquets els frontons que tenim construïts així en València són bascos, no? O són a l'estil basc, tenen les línies pintades com, no ho sé, vull dir... Sí, els frontons que hi ha crec que se van construir també en l'època d'auge, diguem-ne basc, i també s'han fet també a la distància a les mesures reglamentàries del frontenis. Suposa que també serà per utilitzar recursos, ja que el frontó valencià, el reglamentat per la Federació de Pilota, és de 25 metres en tamborí, en la ratlla un poc més alta. Això són un poc diferents, encara que se poden utilitzar també per a practicar la pilota. Però sí, moltes instal·lacions de pobles sí que tenen en frontons. Molt bé. Abans has parlat també de Toni de l'Hostal, que va ser el nostre anterior convidat, i crec que tenim unes preguntes que ens ha enviat ell per a fer-te-les ara, i estem així també introduint una xicoteta variació en el format de la nostra entrevista. Quan vulguis, Toni, pots entrar a la...
en antena i fer-nos les teves preguntes. Qui folla més, els jugadors de raspall o els d'escala i corda? I ara un altre. Què és més difícil, fer-se la mà en el guant i les planxetes o en el guant i els didals? La primera pregunta, la veritat és que jo no ho sé el que faran ells, el que deixen de fer, jo sé el que faig jo i se sol dir que els jugadors de pilota tenen, en general, bastant èxit. En general, sense especificar molt. En general, sense especificar. Molt bé. I després la segona pregunta, quina ha dit, que... No m'ha quedat clar. El que jo he entès és que és més fàcil, fer-se la mà típica d'escala i corda o fer-se la de raspall en els didals i tot això. Ah, val. La diferència que hi ha és que... Se suposen que deixa la pregunta. Sí, si la pensem, qui se preguntarà en sèrio, podem fer que es digui això. Suposem que pregunta això. Sí, i si no, pues podem fer... Si no podem fer interpretacions. Moltes interpretacions. Sobre l'expressió fer la mà. Exacte, que dona exacte. Molt de sí. Ahí està. Fer la mà és, ara que ho dic, lingüísticament, és una expressió que ve de la pilota valenciana. És a dir, quan tu tradicionalment t'envia algú a fer la mà, significa que se'n vaig a enrotllar-se les mans. Clar, com perquè... això tardes una hora aproximadament en fer-te-ho, doncs pues, xiquet molestes, vés-te'n a fer la mà. Així és. I en raspall se sol tardar un poc més en preparar-se les mans que en escala i corda. Nosaltres solen tardar entre una hora o una hora i quart, encara que hi ha jugadors d'escala i corda que també tarden molt. Però sí que nosaltres solem protegir-nos més les mans perquè la pilota és un poc més pesada, hi ha una diferència d'uns 3 grams de diferència, i la pilota és molt més, en el raspall és molt més agressiva i sol fer més mal a les mans. O sigui que per a que els nostres oients ho puguen imaginar, és la pilota de raspall és com si fos la típica pilota de baqueta, però un poc més pesada, no? Més... Sí, la pilota és la mateixa. I tu, a priori, les botes i les veus igual i no aprecies la diferència. Però els jugadors professionals sí, perquè les per exemple... En tant individual o circuit en caixa crec que solen utilitzar 44-46 grams, mentre que en el raspall solen utilitzar 48-50 grams. Així que la diferència és mínima. I aquesta diferència de pes, per què se justifica? La veritat és que no ho sé. Ha anat evolucionant d'aquesta manera i també és perquè si la pilota és més pesada, en l'escala i corda, això crec que és així, en l'escala i corda costa més de passar. És a dir, si la pilota és molt més pesada, si un jugador l'apreta, li pega més fort, al segon jugador li costaria molt més de passar. I quan la pilota és menys pesada, hi ha més joc, hi ha més intercanvi de colps. Molt bé. I una pregunteta que tenia jo pensant en el Madel i ja en seguida passem al punt de parlar de l'estat actual del raspall. L'has dit que heu patentat una pilota que no va falta enrotllar-se la mà, que seria com una espècie de pilota de badana, per dir-ho forma, no? O, no ho sé, per això ho pregunto total desconeixement. Sí, la pilota, és una pilota com de badana, un poc més grossa, val? Un poc més pesada i menys botadora. Val? Qual cosa fa que siga mollo, no falta preparar-se les mans, simplement és anar i jugar, i és una pilota que afavoreix molt el joc, que afavoreix molt la iniciació. I respecte de les pistes, se pot jugar, ho dic perquè igual algun oient nou diu, hòstia, pues igual això mola, saps? M'anime a anar en els amics a provar això. Les pistes serveixen les de que són de les totes les superfícies? Perquè hem vist de pàdel que són com de xespa artificial o algunes que són de formigó directament o... Sí, la pilota és vàlida per a totes les superfícies. Està tant en, sí, com dius tu, com en césped, començament... Uh-huh. I res, si voleu trobar, ja ho dic als veïns, si volen trobar més informació sobre la modalitat del Madel, en madelpilota.com poden trobar tot tipus de... Sí, t'has adelantat just tant el que t'anava a preguntar, així que quede clar que és www.madelpilota.com. I res, passem a lo que és l'estat actual del raspall, que és la teua modalitat i el que dediques professionalment, i com quin panorama dibuixaries del raspall en estos últims anys, o
enguany no sé com està el tema de les competicions, si ja han ja acabat tot, ja comença la nova temporada, no ho sé, però també pots dibuixar-nos un panorama més, pues, per exemple, els últims 4 o 5 anys, com ha anat, si ha hagut algun canvi o... Sí, farà 4 o 5 anys, sí, la modalitat va pegar, va reviscolar, perquè hi havia una nova generació de jugadors, feia vindre 10 anys enrere que feia falta una nova generació de jugadors, i la veritat és que aquesta generació va eixir, i va reviscolar un poc això, van començar a obrir-se un poc més trinquets, perquè va plegar un moment que sols hi havia 2 o 3 trinquets que feien partides professionals, se va eixir... Ixe moviment territorial se va obrir una mica a diferents comarques i se va incorporar més gent als trinquets i més gent a veure les partides. De fet, se sol dir que avui en dia encara va més gent a veure les partides de l'espai que no a l'altra modalitat, escala i corda. Encara que, com hem dit, l'escala i corda és més coneguda perquè sempre ha tingut més drets de televisió, sempre ha tingut més la premsa de cara, i això és el que ha faltat un poc al raspall per a intentar obrir-se més al públic. També ha tingut com figures que siguen reconeixibles, no? Vull dir, l'escala i corda pues, va ser primer en el de Murla, després ja va aparèixer Juliet i més gent, Eusebio, i arribem fins al Genovés o fins i tot Álvaro. Mm. Es parla d'aquesta generació, val? Això és una pregunta important, perquè sempre se parla de que, i ahir vull reivindicar jo un poc, perquè sempre se parla de que les màximes figures de la pilota en general han sigut Naldo Murla, ha sigut Juliet, ha sigut Rovellet, ha sigut Eusebio, ha sigut Genovés, són les màximes figures, però més concretament de l'escala i corda, val? Perquè en el raspall també han tingut les nostres figures. Està Siscar, ha estat Malonda, està Pasqual de Genovés, està Diego d'Oliva, està Waldo ara, que 10 vegades campió de l'individual, i de certa manera, uns en una modalitat han sigut les màximes figures, i també han sigut grans figures de la pilota valenciana, però també els de raspall han tingut els seus campions, i al mateix temps que Eusebio, Genovés i companyia omplien els trinquets, també omplien els trinquets a rebentar de les figures del raspall. Sí, i ara que has parlat de Waldo fent comarca, perquè Waldo, si no m'equivoco, és de Rafael Buñol, no? O... És d'Oliva. O és d'Oliva? No, pues el de Rafael Buñol tenia un nom, no me'n recordo ara. Bueno, ha sigut un lapsus, però sé que en Rafael Buñol n'hi ha una... És com una illa dins del raspall, perquè en tota la comarca de l'Horta Nord el que més se sol practicar és el raspall l'escala i corda o la galotxa, inclús en els pobles que no tenen trinquet, que són la majoria, i en Rafael Buñol és com una illa del raspall, no sé si saps per què ve ixa... Perquè, clar, tu has comentat que són les comarques centrals del País Valencià, el que sol sí. Ser la figura del raspall. Sí, en Rafael Buñol va haver un cas concret que crec que ho vaig llegir en un article, que va ser exportat per un aficionat que crec que era de... no sé si era de la zona de la Marina, se va passar a viure en Rafael Buñol. I no sé com, van començar a practicar el raspall i va arrelar en aquesta població i així que fins al dia d'avui que ha quedat com una illa del raspall. Per això es diu que Rafael Buñol és la illa del raspall, perquè és l'única zona de l'hort on se practica habitualment i el club destina més a la modalitat de raspall. Molt bé, si voleu també parlem precisament per a reivindicar aquest circuit professional de raspall. Podem parlar de l'últim trofeu president de la Generalitat, que és el nom que rep el trofeu de individual professional de raspall. L'última edició fou la de l'any 2014, que es va celebrar entre novembre i desembre, i que va ser la primera que no va tindre patrocini de Bancaixa, que és la desapareguda Caja d'Ahorros de València i de més llocs. Podries explicar també un poc aquest torneig on tu vas participar, de fet? Sí, l'any passat sí, va començar i va començar a iniciar notícies en la pèrdua del patrocini de Bancaixa, perquè va desaparèixer Bancaixa, era un patrocinador important per a aquestes competicions, i el patrocini el va suplir un poc, ara que recorde, de certa manera va suplir un poc la Generalitat. Va tindre les competicions, va tindre patrocini de la Generalitat Valenciana, tant la d'escala de corda com de raspall. I res, va ser... Al principi també va haver un...
va haver sorpreses, perquè el mateix Waldo va renunciar a jugar, perquè hi havia indiferències, perquè va ser el moment en què Valnet, l'empresa de gestora, es va fer càrrec també del raspall, i Waldo va renunciar a jugar. Tot i això, va ser bon campionat i la final aplegaren Pepe i Marraí, en què Marraí, també del meu poble de Castelló, va ser campió. Estàs escoltant La Represa, un programa de trellat. D'ací poc tenim la final d'Escala i Corda, que la juguen Soro i Pujol, Pujol segon, i no sé si has vist alguna partida del campionat, com quina seria la teua travessa en esta final, o com veus els finalistes? Ha estat seguint prou el campionat, i és una final molt, molt esperada i molt oberta. Pràcticament crec que serà la més oberta dels últims 3-4 anys. I ja que juga l'actual campió, que és Soro, que està mentalitzat de que ell vol tornar a guanyar i s'ha preparat per a fer-ho. I després ja està un gran aspirant com és Pujol segon, que porta una trajectòria, porta un any brutal, i està també molt preparat i s'ha preparat a consciència per a intentar en la seva primera final aconseguir el títol. Penso que és una final molt oberta. De fet, avui este matí s'ha fet la presentació en Pelayo. I això, i esperem que el diumenge siga un gran dia per a la pilota. Pujol, com bé has dit, està com ascendint molt. És un jugador, crec que jove, no? Té 24 anys ara actualment, crec. I té el seu seguici de fans, que són anomenats els Pujol fans, no? Un fenomen, a lo millor, un poquet curiós, no? En esta època que estem d'idolatries esportives, que en la pilota també arriba aquests fenòmens. Sí, la veritat és que Pujol és com un... com caldria ser un jugador estàndard, és un jugador que s'ha preparat molt a consciència, s'ha dedicat molt a la preparació física, s'ha dedicat també a la seva repercussió mediàtica, està també en xarxes, i prova d'això posar el seu grup de seguidors. Això és el que hauria passar en qualsevol jugador de pilota, que passa pues, que les circumstàncies no han donat per a més, però bueno, això pot ser un inici per a que els jugadors comencen a tindre seus seguidors i implicar-se més en la seva imatge, que és molt important. I com bé has dit, arribem en un moment en què Pujol està molt fort, està, diguem, com reivindicant-se a si mateixa com a gran figura, però també arribem en un moment que podem dir que és la plenitud del Soro tercer, no? Sí, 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 el Soro, encara que porta molts anys jugant, encara que ja ha guanyat tres campionats individuals consecutius, i ha plegat a 5 finals consecutives, que també és un número espectacular, ha sigut campió de bancaixa, i actualment és el número 8, és el que més facultats té per a jugar a pilota. Això no li ho té que llevar ningú. I evidentment ara per a aquesta final és també el favorit, perquè és l'actual campió i li s'ha de tenir molt de respecte, i també merescudament està fent un gran any també, no n'hi ha que oblidar-lo ni deixar-lo de banda. Molt bé, i bé, estem fent comarca perquè, de fet, els dos finalistes, un de Massalfassar... Un de Massamagrell, són de Massamagrell. Estan al costat dels dos pobles, m'equivoco a voltes. Mm. Un de Massamagrell i l'altre de Vinalesa. Vull dir, estem així fent comarca de l'Horta Nord. Sí, i bàsicament el que has comentat tu és una final esperada perquè molta gent ja s'imaginava que anaven a arribar a la final els dos, no? Vull dir, quasi que les travessers apostaven perquè la final anava a ser Soro Pujol, no? Una vegada van veure els creuaments. No sé si el seu camí ha sigut fàcil relativament per a ells per arribar a la final, sí, perquè ja des del principi se dia la final serà Soro Pujol. Sí, en un principi, sobretot per eixa gran imatge, per eixa estima que té Pujol per tota l'afició i per tot el que arrastra, però també, per exemple, abans de les semifinals, també un clar candidat era Falleca,
I no oblidar, perdó, i no oblidar també a Miguel, que Miguel també va ser campió. El que passa que una vegada plegaren les semifinals, faig que va renunciar a jugar perquè ja arrastrava moltes lesions al colze i li impedien jugar. No oblidem que va ser el subcampió l'any passat, que va fer un gran campionat. I després de la primera partida, que un Miguel va perdre ja contra Soro, pues tot el món diria ja que Puigol i Soro seria la final. No obstant, en l'última partida Miguel va aconseguir fer 45, és a dir, que va estar a prop d'intentar guanyar a Puigol i veurien què haurà passat. També és veritat que normalment en la pilota sempre hi ha clars favorits, no? Faria 4 anys si estiguem fent aquesta entrevista parlaríem d'Álvaro i de José Cabanes. Sí, José, bueno, José, malauradament no em puc parlar en esta edició de José perquè va tindre una lesió farà un mes, una lesió molt forta en el turmell, i José ha sigut un dels grans cracs de la pilota. Ell ha tingut molta mala fortuna en les lesions, va lesionar del colze, va tindre que operar, del muscle... La única vegada que he vist jo a José Chuar va ser en el trinquer de Torrent, crec que va ser l'estiu passat, i crec que se trenca una costella en un col contra l'escala, o sea, que està un poc agafat el pobre, i des d'ací sí, mos hem de donar-li ànims, perquè segur que... Sí, sí, hi ha que donar-li ànims, perquè ell ho val, i tot i això, ell no renuncia mai a jugar, estava fins a la lesió, estava en un molt bon nivell de forma, que estava entre els tres millors restes, en tant Soro, Puigol com José, tot i les lesions que ha tingut. És un jugador, però això, tot i això, ha plegat moltes finals individual i ha tingut la mala fortuna també de topar-se en un dels grans dominadors de l'individual d'escala i corda, que ha sigut Álvaro. I parlant de dominadors, en el que és el raspall, que és la teva modalitat, quin panorama es dibuixaries dels grans figures, però de la forma del raspall, si... Igual, sense pecar de modestia, on te consideraria, si te consideraries tu una d'aquestes figures? Jo ara actualment no passo per un bon moment de forma, però sí que ara un any pues, he estat en bon moment i està disputant competicions, però hi ha que destacar sí que els verdaders dominadors, i un del principal jugador, i jo catalogaria com el millor jugador de la història, és Waldo. El Waldo ha sigut 10 vegades campió de l'individual, que és molt, i inclús molts campionats no ha participat, també per lesions, també ha sigut un jugador que ha tingut moltes lesions, i altres perquè s'ha negat a jugar o no s'ha disputat, tot això ha guanyat 10 vegades, i en un any torna a disputar-lo per la porta gran, i ja està en semifinals. Després ha hagut altres grans dominadors, com Pasqual de Genovés, que també va guanyar uns quants individuals, després Juan de Genovés també, que va guanyar 2 o 3, Carlos d'Oliva, Diego d'Oliva també. Tots aquests jugadors han sigut grans campions. I després l'últim, que va fer un any espectacular com és Marraí, i va ser campió de l'individual. Aprofite per a dir que la referència que he fet abans a Rafael Buñol en referia a Moro, no? Waldo ha sigut un xicot de lapsus que he tingut, i sinó que disculpes als nostres oients. I bé, vull dir, estem en un moment prou dolç de la temporada de pilota, no? Este diumenge tenim la final de l'escala i corda i estem en semifinals de l'individual de l'espai, la qual cosa vol dir que tenim partides molt bones a la vista. Si voleu, ara que hem fet un repàs a la història de la pilota, hem parlat del moment actual, també podem fer una visió de futur, de com veiem el futur de la pilota valenciana a la pròxima dècada o la pròxima generació o fins on vulguem arribar. Podríem començar parlant, per exemple, de... Bueno, jo també volia... Has dit en la teua presentació que eres de redactor o alguna cosa així, has dit de pilota veu o quina és la teua funció dins de pilota veu, o un dels fundadors, no sé quina... I més que res que ens contaràs que ve a ser, que també això entraria dins del futur perquè va molt en relat en el que ve a ser els mitjans de comunicació, que després parlarem què ha passat amb tot el tema de Ràdio Televisió Valenciana. Sí, podríem començar parlant per ahir. Fa... Bueno, actualment soc coordinador de Pilota això... Veu, val? Pilota vale. Veu és un diari digital de Pilota Valenciana, val? Un diari que naix, ara fa el passat 9 d'octubre va fer un any, i naix simplement per una necessitat de promoció, de difusió de la pilota, és a dir...
els aficionats a la pilota no tenien cap mitjà on poder trobar informació sobre pilota valenciana, on poder qui juga avui, on poder saber com va quedar ahir este resultat, on saber quines competicions hi han, on saber quines modalitats hi han. No hi havia cap mitjà, cap referència. Sí, hi havia molts que parlaven puntualment, que solien fer coses. Ja, en aquest moment existia també pilotavalenciana.com, que era, cal fer referència perquè era un portal que solia fer un poc de seguiment, sobretot de la vessant professional, però no hi havia un mitjà que englobara, que intentara ser la veu de tota la pilota valenciana. Anteriorment crec que va existir Tagarinet, no? Però va desaparèixer tant el mitjà com la persona que el portava en l'any 2008, si no m'equivoque, per la qual cosa se pot dir que hem estat orfens de mitjans sobre pilota durant prou anys. Sí, Tagarinet va ser, que glòria estiga, va ser un dels principals iniciadors. Ell tenia un blog de pilota i va ser un dels primers que tenia prou seguiment perquè la gent necessitava seguir la pilota valenciana, i tenia un blog i intentava, a la mesura de lo possible, dins de les seues limitacions, fer una feina que la veritat és que va ser una gran feina per aquesta persona, i va ser iniciador, va ser premiat també en aquell moment per la federació per la gran tasca que feia de difusió. Estem parlant, si ens donem compte, de mitjans de la dècada dels 2000, que és l'època en què el nostre primer convidat, Vicent Vaidal, diguem, va començar a fer la seva tasca de divulgació precisament per aquestes xarxes, que segons entenia ell hi havia una demanda de gent que volia obtindre informació sobre temes valencians, hi havia també una oferta de gent que volia parlar sobre València, però no tenia cap altre mitjà que no foren els blogs per parlar d'aquest tema, i també és la mateixa dècada dels 2000 on Toni de l'Hostal comença a fer alguns dels seus projectes un poquet estranys, però com puguen ser aquell concurs de figures mundials, la Cabota i una sèrie de mitjans relativament desconeguts, però també relativament coneguts, perquè eren molt importants en l'escena valenciana d'aquesta època, perquè moltes voltes que no n'hi havia res més. Clar, va ser una iniciació a aquest moviment de xarxa, a aquest moviment virtual, a aquest moviment d'internet, tan necessari per l'evolució mateixa de la societat. Va ser els inicis. Al mateix temps, això va desaparèixer el 2008, per ahir, després ja simplement existien les pàgines de la federació, la de pilotavalenciana.com que he comentat. Algun diari, no sé si, per exemple, el Superdeporte, igual treu una pàgina un dia o dos a la setmana, i després no? Hi ha notícies alguna notícia en Superdeporte, és el que més ha estat traent, després alguna en Levante, alguna en les províncies, però no n'hi havia una informació constant i una informació necessària per a públic, i sempre relegat a l'última pàgina dels esports, o... Hi havia, després cal dir també, que sí que existia, Canal Nou, existia Radio Televisió Valenciana, encara que feien partides normalment indiferit, feien poques partides en directe, feien diferit, i feien un programa també que es deia el programa Trinquet. En la primera reducció, aquest programa va deixar d'existir i les partides a poc a poc van ser menys i van ser més indiferit i fins que se va finalitzar l'emissió de partides. A partir d'ahir sí que se va quedar el món de la pilota, se va quedar a cegues, no tenia cap difusió. I va ser quan va aparèixer ja la pàgina web que crearen, que ens juntarem un grup de col·laboradors, i gràcies al suport del diari La Veu, del País Valencià, que es va donar suport, van començar a dissenyar el diari, i fa un any que va aparèixer i ens hem convertit ja en un referent. Podem dir que estem d'aniversari, no? Just ara fa un any, ara estem en 2015, 9 d'octubre de 2014 va ser quan va néixer el projecte. Sí, ara ha sigut el primer any i estem molt contents de com ha funcionat, encara que som conscients de que fa falta un poc consolidar el projecte, de que fa falta un poc que les institucions i els patrocinadors creguin en nosaltres per anar finançant el projecte, perquè si no, sense finançament, qualsevol projecte doncs acaba morint. I hem demostrat que és un projecte molt necessari per a la gent de la pilota i per a la societat valenciana en general, perquè a poc a poc el que volem és obrir la pilota a tota la societat, anar creant xarxes i anar que a poc a poc la pilota siga el nostre esport. Molt bé. També hem parlat de Canal 9 i del seu paper normalitzador, fins i tot de la pilota, no? Toni de l'Hostal, que és l'anterior entrevistat, va dir que ell era un aficionat de caixó, és a dir, que se va aficionar en plan un dia obrint la tele i dir, ui, mira, si està una gent, ell ho definia com una gent en un sòtano pegant pilotaes, i va dir, ai, pues això està xulo. Però també podem fer una visió un poquiu més...
no sé jo si negativa, però jo crec que sí caòtica, no? Perquè abans comentaves l'ERO de Canal 9 i com això ha afectat a que hi haguera menys repercussió de la pilota, però de fet Canal 9 crec que va ser responsable de, per les seues emissions televisives, que el trinquet de, si no me'n recordo malament, el Genovés estigui pintat de blau, que se gastaran pilotes blanques i una sèrie d'innovacions per a fer més atractives també les emissions per televisió, que n'hi havia en càmeres també en les parets i tot això. I bé, no sé, és un poc una ironia, no?, perquè també l'anterior Consell, una de les coses que va fer en la seva política de senyals d'identitat, crec que va ser també la de fer que cada institut nou que se creara o cada escola nova que se creara tinguera uns mini trinquets que l'anterior entrevista ja me va dir que no eren massa útils si no se'ls donava, una correcta utilització. Què ens podries dir sobre totes aquestes, no sé jo si idees soltes que a voltes doncs se soltaven, se portaven a terme, però tampoc no n'hi havia un pla estratègic o... Sí, cal dir que durant els últims 20 anys la pilota també ha sofert una política de grans esdeveniments. De grans esdeveniments començats per el terrat i sense oblidar un poc la base, sense fer un estudi propi del que cal realment fer en la pilota. Això el que ha fet és que no ha servit per a res, sinó per a malbaratar diners. Un exemple que has dit, per exemple, el trinquet de Genovés i la ciutat de Montcà. Són uns exemples molt grans. La ciutat de la pilota de Montcà i n'hi han invertit 15 milions d'euros sense ningú estudi previ, quan n'hi han milers d'instal·lacions per tot arreu del país, per tot el territori de dalt a baix caiguent, quan s'haurem pogut reformar, reutilitzar i adequar per a utilitzar-se per les diferents poblacions. El trinquet de Genovés era un dels millors trinquets que existia per a la pràctica tant de raspall com de l'escala de corda. Pues, per ser un referent, se va convertir eixe, se va curtar i se va fer blau. Això va ser perjudicial per a la pràctica de la pilota. Perjudicial que en aquell moment no se va denunciar, però després de l'aparèixer Canal 9 sí que se va dir tot i ara actualment s'ha tornat a pintar blau i s'ha tornat a fer... s'ha tornat a pintar blanc, perdó, i s'ha tornat a fer més llarg en les mesures que ja existien antes i ja s'està utilitzant i ja s'està disfrutant jugant a pilota. I ara que es parla de mesures, també fent un xicotet incís, vull dir, en la pilota valenciana els trinquets sol passar un poquet com en el futbol, no?, que no n'hi ha unes mesures concretes, perquè n'hi ha trinquets més estrets, més llargs, més amples, més curts, no? Sí. Això és un dels principals problemes de la pilota també, que és que no n'hi ha ninguna regulació ni una estandardització. O sigui que se va fer en uns inicis en la federació, se va intentar fer un catàleg d'instal·lacions, però suposem que això va ja fa 30 anys, fins avui en dia no s'ha tornat a fer res. Això fa falta un projecte de base, un projecte en què se cataloguen realment totes les instal·lacions que hi ha de pilota valenciana existents, el seu estat, i com caldria fer-les les noves. És a dir, no pots fer un trinquet de dir pues, de 40 a 60 metres, tot vàlid. No, hi ha unes mesures, no fer-los tots iguals, però sí uns cànons estàndards per a poder-les construir, no que un trinquet no tinga galeria. És com si comparar en qualsevol esport. Imagineu-se que un camp de futbol tinguera quatre porteries. O... És el mateix. Però això ha passat. Al mateix temps ha passat, que heu comentat, lo de les construccions en les instal·lacions. Ara, així també ha sigut un gran esdeveniment. És a dir, pues, anem a fer instal·lacions, perquè la proposta era bona. La proposta... Que en cada institut n'hi haguera un trinquet, clar, per exemple, o un frontó... La proposta és bona, però això, que crec que va ser Manuel Tarancón, el que en el 2000 se va aprovar la llei de construccions, que avui en dia continua vigent, encara que s'està incomplint i no s'estan construint instal·lacions, també cal dir-ho. Però abans de construir-les s'havia de fer un estudi real i com deuen ser aquestes instal·lacions, no construir-les ja. Què està passant? Doncs pues que s'han construït per a la foto, que molt boniques per fora, però després no són aptes per a jugar. I l'esport de la pilota, cal dir que és el més fàcil de practicar pel món, perquè la pilota anagi en el carrer. Imagineu-se, qualsevol instal·lació que siga millor que el carrer és molt fàcil de fer, però aquestes instal·lacions serveixen menys que un carrer normal. I n'hi ha milions i milions d'euros invertits. Mentre els xiquets no coneixen la pilota, perquè tampoc els mestres tenen formació, ni els professors tenen formació en les universitats públiques, se denuncia des d'ara que l'única universitat pública que ha incorporat ara la pilota valenciana en el currículum educatiu dels professors és la Universitat d'Alacant.
ni la Jaume I de Castelló ni la de València tenen pilota valenciana, és professors i mestres. És l'esport nostre, que ningú professor sàpiga impartir pilota valenciana, passa que els xiquets no l'aprenen. Però, per exemple, sí que hem vist que la setmana de benvinguda de la Universitat de València patrocina alguna partida en Pelayo, o patrocinava, bé, crec que continua patrocinant, no? I també hem vist que la Universitat Politècnica de València té un tinquet dins de la seva ciutat universitària. I són xicotetes coses, són gotes en un desert, o com vem? Sí, a veure, per exemple, que la Universitat Politècnica tinga un trinquet, tinga dos frontons, això és molt important. I cal dir que sí, que el trinquet de la Politècnica és un trinquet molt, molt apte per a l'ús, això sí que està molt ben construït, i el que fa falta és donar-li ús, obrir-lo a la societat, perquè és l'únic trinquet, junt al Pelayo, és l'única instal·lació que n'hi ha en la ciutat de València, però també és privat, és ús de la Politècnica. Aleshores, n'hi ha que veure com obrir-lo. Hi ha una escola que actualment està en funcionament, però és simplement per als universitaris de la Universitat Politècnica, en el qual puc dir que soc des dels monitors que està allà en l'escola. Això fa reivindicació, que qualsevol que vulgui aficionar-se a la pilota, pues, dintre de la Universitat Politècnica, pues, podria aprendre. I després la Universitat de València també té una escola en el frontó de Blasco Ibáñez, allà hi ha un frontó cobert, hi ha una escola que també es fa entre setmana, i és un dels patrocinadors també de l'empresa Valnet. Per això fan lo de les partides de benvinguda, que és una cosa que deu d'estar present, perquè la pilota deu d'estar present en la setmana benvinguda, en qualsevol esdeveniment cultural deu d'estar present, en qualsevol festes del poble deu d'estar present, però falta eixa major difusió, eixa major repercussió de cara a obrir-ho a l'àmbit universitari per a que els universitaris ompliguen el trinquet i vegin la partida de pilota. Aprofitant això que has dit, jo et vaig conèixer a tu sense anar més junt en aquest curs de pilota valenciana del Politécnico, en aquesta escola, i què es podries comentar d'això? Ho veus com un té futur? Com està? Jo, després d'acabar la carrera per motius laborals i altres motius, no vaig poder continuar. I com ha estat aquests últims anys l'escola? Si hi ha hagut gent nova que s'ha aficionat o si està tenint èxit, encara que siga poquet a poquet? L'escola està funcionant, tots els anys no han parat. Hi ha un bon grup, solen anar entre uns 10 i 15, que estan, hi ha unes 15 places ofertades, però falta això, falta que hi hagi més places, que hi hagi més torns, perquè sols hi ha un grup, entonces, aleshores el grup és molt... Hi ha molta diferència de nivells. Aleshores, abans sí que hi havia dos grups, hi havia un nivell d'iniciació i altre de perfeccionament, en la que ja anava gent que jugava, i aleshores trobem aquesta dificultat de que qui vol apuntar-se, pues, ha de ser la labor del monitor, ha de ser molt bona per a que ni els que comencen s'ho deixen, ni els que ja tenen nivell s'ho deixen i puguen jugar uns entre altres. I sí, jo estic content de l'escola, estic content de les instal·lacions i de moment sí que està funcionant bé. Molt bé, doncs si voleu, per acabar el programa també podem parlar, a banda del cas concret del Politécnico, de quantes escoles, no?, puc haver de formació i de com això afecta el futur del nostre esport. Sí, això sí que ha reviscolat durant els últims anys, que la federació ha fet un prou tasca de promoció com a moviment escolar. Sí que hi ha moltes escoles de pilota que funcionen, i a poc a poc són més xiquetes que solen acostar-se a la pilota, encara que falta pegar eixe salt, donar-li difusió, tant en mitjans de comunicació, tant en les escoles, però d'educació obligatòria, ho tenen dintre el currículum educatiu, però, com he dit, no s'ha impartit en les assignatures d'educació física perquè els professors no la coneixen. I, bàsicament, tot això, les instal·lacions, intentar fomentar-les, intentar aprofitar-les, intentar obrir-les a la població. I bàsicament, això, juntar actuacions culturals, actuacions, moltes coses són les que es podrien fer-se per a que, a poc, anar fomentant un poc. Aprofitant que estem en Godella, així sí que tenim una escola que,
que funciona poquet a poquet, la du el club del poble, que juga a Galocha, i és molt, molt... De fet, la promoció que fa l'Ajuntament és que és molt barat, crec que són 6 euros cada quatrimestre el que val per als xiquets que vulguin anar a l'escola, i des d'ací, pues, aprofitar també que estem en mitjà de comunicació per a donar difusió, i se fa en el carrer artificial del poble, i si voleu, per acabar l'entrevista, podem comentar el que ha sigut un boom, podríem dir, de la galocha, que és la tercera modalitat en se podrien dir en ser practicada, no?, després del raspall i l'escala i corda, i és una manera de barata, però d'una forma de fomentar la pilota també, no?, perquè així crec que el carrer se va construir en, crec que van ser 30.000 euros, o inclús tira cap amunt. O sigui, igual pot ser menys diners i... Va haver un boom, sobretot de... La galocha, la veritat és que és una modalitat que funciona molt bé a nivell de clubs. Sobretot a esta zona hi ha dos campionats, que està l'Interpobles i el Corte Inglés, que... Interpobles, que és l'Edicom, també. Que funciona molt bé, hi ha molts clubs, hi ha més de 100 equips participants, hi ha moltes escoles, també se fa a nivell escolar. I va haver un boom de construcció de canxes artificials. Jo personalment penso que això va ser un poc, des de l'inici va ser un error per aquesta estandardització i aquesta reglamentació de les instal·lacions, perquè el que se va fer és desviar la pilota de dintre de les poblacions a les afores, construint una instal·lació específica, una instal·lació similar com un carrer, és a dir, carrers, n'hi ha 1.000 que poden jugar a pilota i poden jugar dintre de la població. El que s'ha de fer és facilitar jugar en aquests carrers dintre de les poblacions i no construir instal·lacions antiquades i passades de història. Perquè, sí, perquè el mateix preu tens un trinquet i en un trinquet pots jugar a totes les modalitats, també pots jugar a la galocha dintre del trinquet. Que damunt és el més curiós, que és un carrer artificial, vull dir, sembla com una contradicció en si mateix. Sí, és com si... Jo què sé, com si comparant-ho en qualsevol esport. Agafes el futbol, és com si fos... El futbol va començar a jugar en un camp de tarongers, com si agarres i construís un camp de tarongers en un altre lloc per a jugar a futbol. No, tu ja que el fas ben fet, fas un camp ben fet. Però això va ser una cosa que se va reglamentar i se va portar a les institucions i se va quedar i se va acordar que la galocha, pues, podia jugar-se en aquestes canxes. Això és la meva opinió. Després és més... conservadors, més galocheros, potser més se tiren damunt i no opinen el mateix. Però jo penso que s'ha de conservar, de certa manera, el carrer natural per a jugar a aquestes instal·lacions, per a jugar a aquesta modalitat, i després, si volen ja, pues, jugar en el trinquet, que també poden jugar a galocha. Molt bé, doncs si voleu despedim així el nostre programa. I crec que ja hem arribat al temps, que Jordi ens mira en una careta molt impacient i tu mateixa, Miquel. Sí, pues res, despedim com sempre al nostre convidat i als nostres oients i fins la setmana que ve. I de moment una bona notícia, que és que se'ns estan quedant curts tots els programes, així que esperem que continuï així, així que moltes gràcies i fins la setmana que ve. Jo sí, voldria dir que aprofitar que la pilota, la veritat, és que és un esport molt, molt xulo, que enganxa. Jo convidar a tot el món que vagi als trinquets, que vegi alguna vegada una partida de pilota, perquè segur que li agrada o que comença a practicar-la. Després, a la nostra web, piloteu.com, podreu trobar tota informació de pilota. I res més, gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Gràcies per la tasca que esteu fent, perquè és molt important, i la veritat és que els programes són de qualitat i endavant. Moltes gràcies a tu i fins a la pròxima.